trobades. Ai, en aquests moments no som molt optimistes. No puc deixar de ser un poc escèptic en el futur. No és que no li veja que s'acaben, sinó que cada volta costarà més muntar-les. El futur pinta negre, pinta ben negre. Però justament per això hi ha que ser optimista, mai pessimista. El que no hauria de perdre és la il·lusió, perquè la trobada del futur ha de tindre la mateixa il·lusió que les trobades del passat. La trobada té que estar ahí, té que ser el faro que diga no, hem d'anar per així. Si depengueren de diners d'administració crec que estaria més pessimista, però mentre depenga de nosaltres fem el que nosaltres volem. Sempre n'hi haurà gent implicada i que vulgui continuar. Portem 30 anys aguantant per mani qui mani. La veritat és que ahí estem i n'hi ha futur. El futur és el que estem fent avui, i el que estem fent avui lliga amb el que hem estat fent ben fet, perquè si no, no estaríem. I la il·lusió no n'hi ha que perdre-la. Jo crec que si hem superat tots els anys que portem dels governs que hem patit, penso que continuarem. Li pot sobrar fer les coses per inèrcia, fer una trobada per inèrcia. A vegades li podria sobrar aquest to que sense voler ens fiquen des de l'administració, la crispació. Sobren complexos també. Aquest excés de voluntarietat que hem de fer. Intentaria acurtar l'escenari. Jo li llevaria els discursos. No li sobra res. Què li falta? Jo crec que a la trobada no li fa falta massa, com a ritual, diguem, no? Tenen un disseny molt acertat. Li falta ajuda institucional. Li falta més suport per part dels mitjans de comunicació massius. Li falta que més gent es crega que la nostra senya d'identitat és un valor molt important per a una persona i per a tots en general. A lo millor canviar un poc el muntatge o... Fer una trobada diferent. Jo, per exemple, recordo que plantejava muntar, jo què sé, una campa de nagres o alguna cosa així, a trencar de vez en quan. Però jo li buscaria, no sé, actuacions espectaculars. Penso que li falta més tecnologia, més ecologisme i més solidaritat. Crear algo que no s'ha fet ho han de fer els joves. El desig seria que les trobades desapareixeren, perquè seria ja senyal de que el bilingüisme seria real. El meu desig seria que estigueren tots els centres. Quasi una utopia, i és que senzillament puguem governar-nos com hem sabut governar-nos sempre. Home, que la llavor que fem es notarà després a l'escola i a la societat. Doncs que els companys ensenyants no renunciaren a res del poder que tenim com a ensenyants. Que podien subvencionar-les fàcilment. L'únic que sí que demanaria és més implicació en la gent, no millor. Que arriben a tots els pobles del país. Que servisquen d'unió. Que no entren en l'apatia, en la resignació. Que no tingueres que reclamar-li res a ningú. Que cada vegada siguin més els pares i els xiquets que trien l'opció d'ensenyament en València. Que continuen aglutinant la quantitat de gent que menegen. Que tots foren capaços de participar en les trobades com els xiquets. Que vaig entrar en gent nova. Que no les faça por eixir al carrer. A veure si els retalls paren. Només en què no ara anem darrere, a mi hauria em conformaria. I que d'una vegada per totes les institucions entenguen que les trobades és un dels grans valors que té la societat valenciana. No sé si alguna volta es considera que ja s'ha normalitzat el tema de la llengua, és possible que no facin falta les trobades. És a dir, assolir un grau de normalitat lingüístic i social i a partir d'ahir que siga només anar a passar-te-ho bé. Encara que s'aconseguisca el que volíem fa molts anys, que encara no s'ha aconseguit, perquè no s'ha aconseguit mai, jo no les llevaria mai.